Expedient Zack. Cap d'operacions a Camell. Acaba d'arribar el repel·lent. Em sents? Cap d'operacions a Camell. Acaba d'arribar el repel·lent. Em sents o què passa? L'auricular rep un senyal codificat. Un canal està connectat. Calla, va, que t'estic llegint el pensament. Música reggae les 24 hores. Cap! Ah, què passa? En Vernon acaba d'arribar. El veus? Un momentet. El xòfer li ha donat un paquet. Em sembla que va cap a la porta. Zack. Entra per la porta. Va cap a les taquilles. Ja el tinc. Preparat per gravar. No és el que sembla, que consti. D'acord, sí que és el que sembla. Però tenim motius per fer el que fem. Va, què fa ara? S'està davant de la taquilla. Em sembla que espera que marxi tothom. Oh, merda! Ostres, s'havien d'anar a comprar el KGB, els auriculars. No podies haver anat al Toys R Us? Els russos estaven de rebaixes. Doncs res, cada any el col·legi convoca un premi de ciències. I cada any se l'endú aquell repel·lent. No perquè s'ho mereixi, sinó perquè fa trampes. O es compra el treball fet o li demana al majordom que li faci. Tothom ho sap, però ningú s'atreveix a denunciar-lo. Però s'ha acabat. Aquest any se sabrà la veritat. Va, què fa ara? Veig el paquet. La caixa és com de les dels serveis de missatgeria urgents. Hem de saber què hi porta. Enfoca l'etiqueta. No puc, no s'està quiet. Espera, ara. Hi diu una adreça molt rara. Jo diria que està escrit en portuguès. Em faig un zoom. Ah! Quin mal! Quin mal! Spencer! Quina corbata! Vine, que t'ensenyo a fer-te el nus. Zack? La caixa és oberta, però no hi veig res a dins. Zack? Zack, va, tio! Desperta't! Sisplau, que no li hagi de fer el boca a boca. Pobre de tu, que em morregis. M'has sentit? Esclar que t'he sentit. Has dit que no li hagi de fer el boca a boca. És que no ho he dit en veu alta. Un altre expedient Zack. Es podria dir expedient Zack 268-David Copperfield. David Copperfield? No s'ha t'acut res més original? Tampoc ho has dit en veu alta? No. Saps què crec? Que t'he llegit el pensament. He sentit com un nyic i quan m'he despertat llegia el pensament de la gent. M'he passat tot el matí fent proves. Et xiulen les orelles? No ho sé, una mica. Ja sé què és. Acúfens. Aviat tindràs dificultats per concentrar-te i crisis histèriques. Al cap d'un mes ja seràs al manicomi. Dinem ara que encara no dus morrió? Hola! Dinem plegats? Sí, vés passant, ens veiem a la cantina. Hola, Greenburg. Avui tenim... Com es diu la meva assignatura? Mates. Ensenya matemàtiques. Oh, sí. Mates. Sí. No saps la que t'espera avui. Un atac per sorpresa. No tindràs temps de reaccionar. Bé, ens veiem a mates. Ens posarà un examen sorpresa. No, me n'hauria donat. Ara que... M'ha semblat que cantava marxes militars esmorzant. No, no pot ser. Doncs no t'ho creguis. Efectivament, no m'ho crec. Però...
Si em poguessis avançar el que em regalarà pel meu aniversari... Com goses. El do que tinc només es pot posar al servei de causes elevades. A veure. Un Walkman Sony. Claríssim. Dels cars, amb gravador de CDs. Gràcies! Tot i així encara crec que no hi toques. A qui se li acut fer servir el do de la providència per impressionar les noies? Veus que egoista que és? Pots fer un gran servei a la humanitat. Pots canviar el món. I tant. O pots llegir el pensament del pilot oficial i fer-los pagar totes juntes. El treball de ciències. Encara tenim temps de saber què ha fet. Ho veus? Val la pena pensar en el proisme. Què li ha agafat? Vés a saber. Està amoïnat per alguna cosa. Estaria bé que afinessis una mica. El gas. No sé si ha sigut bona idea. Diu no sé què del gas. Com el dels refrescos? Ostres! Deu haver begut Coca-Cola per esmorzar. I està a punt d'expulsar el gas. Que em piqui pugui! Gràcies. Recorda que tens el número 6. Li diré al senyor Hockmeister que li busqui un raconet. Això de llegir el pensament és una gran cosa. És increïble el que pots arribar a descobrir de les persones. Senyora Jennifer Love Hewitt i senyor. Jennifer i Spencer Love Hewitt Sharp. Sir Spencer Love Hewitt. Primera opció professional, primera ministra britànica. Segona opció professional, presentadora de l'MTV. Downing Street, MTV. MTV. I atenció, perquè els cavalls enfilen la recta final. Esto és, continua primer seguit de molt a prop per bala perduda. Esto és, la rampa la tanca per no perdre ni una mil·lèsima d'avantatge. Però bala perduda ataca amb moltes ganes des de fora. Aquí encara no hi ha res decidit. Esto és, lluita per conservar el lideratge, Els però bala mateix. perduda està imparable. Avui Fins mateix. final més emocionant. Com més aviat millor. No, avui no. Demà. Els mataré demà. Demà seran morts. Em deixes passar? Esclar, perdoni. Vols que em cregui que sents veus incorpòries? Només una. I no sé segur d'on sortia. No t'ha demanat pas que facis res, oi? No, no encara. Millor. Els que senten veuetes que els hi donen ordres acaben a la presó o a la foguera. Mira, no sé de qui era, però era una veu humana i he entès perfectament el que deia. Els mataré demà. Oh, prou, fes a favor. Per més veus que sentis, m'estranyaria molt que en aquest col·legi hi hagués algú tan sonat. Gas! On ets? Gas! Va, home, la gent s'amenaça de mort, però ho fa sense pensar. Són coses que es diuen. Com ho has sentit? Llegint el pensament. Tafanejant. No era amb mala intenció. Això ho diuen tots els tafaners. Va, a veure, endevina un número de l'1 al 10. El 7. Has tingut sort. Un altre, del 50 al 100. El 66. Escolta, i si és veritat que aquesta persona pensa matar algú? No puc fer com si res. I si t'equivoques? Si acuses algú injustament, li pots fer molt de mal. Si no pots demostrar que és un assassí en potència, no t'hi fiquis. Proves. Un altre, de l'1 al 1000. El 468. Saps que tens traça? Escolta, t'hi podries dedicar professionalment a llegir el pensament. T'agrada el món de l'espectacle? No, calla, el cos diplomàtic. No, a la CIA. Li comentaré al teu tutor.
Hola, sóc jo. Truca en Cam, al col·legi d'aquí a 10 minuts. En Floyd sempre s'ha portat bé amb nosaltres. Tens raó, tornem cap a casa. Però tots els indicis l'assenyalen. Doncs tornem cap a casa i avisem la policia. No podem. I si no fos veritat? Perjudicaríem una persona innocent. El podríem deixar sense feina. No ens en tornarem cap a casa, ja ho veig. Només hem d'entrar a la sala de manteniment. Si no hi trobem res sospitós, esborrem en Floyd de la llista i ja està. Ve cap aquí! Ha sortit al jardí i deu voler enterrar alguna cosa. D'acord, no el perdis de vista. En Cam i jo pujarem a manteniment. Espera. No val més que anem tots tres? Fes el que et dic. Quan torni a entrar, avisa'ns. Té les canonades. Com una patena. No s'hi veu ni un bri de pols. No perdis de vista que pot ser un assassí. Ja, però netejant és un as. Això no deu ser pas... Una piscina? No. Quin disbarat. Què hi fas tu aquí? I visc? Els intrusos sou vosaltres. Ja t'ho he dit que la malaltia faria el seu curs. Has començat sentint veuetes i has acabat al soterrani d'un col·legi a mitjanit fent d'inspector de sanitat. Ho heu sentit? S'acosta algú. En Floyd. No ens esverem, Si no aconseguim aturar-lo, ens matarà. A la tomba. Que què? No vull! La brusa és de seda natural! Però què feu? Que no! No vull! És en Vernon. Ha dormit, sembla un angelet. Me la guanya de tomba, no? On he ficat el walkie? Tan intel·ligent per unes coses i per unes altres tan burro. Com a les pel·lícules, tios. Spencer? Ets tu? Em sembla molt que no. Ara m'espieu? Nosaltres... No. Però ell sí. És que resulta que som... somnàmbuls. Felicitats, ho té tot impecable. T'hi veu reflectit i tot, a les canonades. Em penseu denunciar, oi? No. I és clar que no, perquè una ensopegada la pot tenir tothom. Ningú és perfecte. La cosa fa mesos que dura. Però no hi tornarà mai més, oi? Doncs mira, no sé què dir-te, nano. Primer era un passatemps, però crec que tinc vocació. Saps, en Floyd ha entrat al col·legi. Moltes gràcies. S'ha acabat. Què hi farem? Endavant. Sabia que tard o d'hora passaria. Denuncieu-me. La seva consciència li agrairà. Potser sí. La feina serà vostra per col·locar tots aquests xampinyons.
Xampinyons? Sí, esclar, n'he criat un fotimer. Un planter de xampinyons? Sopa de xampinyons, truita o pasta amb xampinyons. No hi ha res com un soterrani per criar-ne. Està a les fosques. Hi ha molta humitat. Però el col·legi no té permís d'activitats agropecuàries. Esclar! Xampinyons. Jo ja ho sabia. Així no ha mort ningú últimament o s'ho ha plantejat? Home, hi ha uns escarbats en un parterre que sí que m'agradaria veure morts. Demà pensava ruixar-los amb insecticida. Ens has fet empaitar un assassí d'escarbats? Em sap greu. Saps quina és la moral d'aquesta història? Sí, no et fiquis on no et demanen. No, és no empenyis mai una persona que porta una brusa de seda natural. T'enviaré la factura. Vols que li digui al pare que et porti? No, vaig al lavabo a rentar-me. Si em presento així, el meu pare em mata. Entesos. Bona nit. Els mataré. Com més aviat millor, els mataré. Floyd? Zack, què fas a aquestes hores? Vigila que no prenguis mal. Què és això? Un xerrac. Per serrar què? Digue-li, total, feines, mobles, obre una caixa toràcica com qui fa petar un escuradents. El vols veure en acció? No! Vigila! Us mataré, us mataré, us mataré, us mataré. Ep! Aquí hi ha algú altre. Us ha arribat l'hora, us ha arribat l'hora, us ha arribat l'hora. I tu què mires? Em sembla que el meu instrumental t'ha impressionat. No. Una mica. Dono un cop de mà a un amic meu patòleg. No hi ha res com obrir uns quants cadàvers per convertir-se en un expert en anatomia. Doncs que bé. Ostres, on és l'aranya? Per nosaltres és inofensiva. En canvi, els saltamartins que tenim en observació els hi ha anat de ben poc. Et volies cruspir els saltamartins? I per què no parlaves més clar i deies demà mataré els saltamartins? Que no t'has marejat? De llegir el pensament. N'hi faig una demostració? Ostres, no sento res. Ja no puc llegir el pensament. Senties un bronzit? Ha sigut el desmai. Se t'han posat bé els ossets de l'oïda. De debò que llegia el pensament. Te n'hauries cansat de seguida. El que no entenc és què hi feia al laboratori aquesta aranya. No és d'aquí? No, és sud-americana. Suposo que se'n poden comprar. Però en llibertat només n'hi ha al Brasil. Al Brasil? En Vernon. I duia una taràntula a la caixa. Se l'ha comprat per correu. No es cansa de fer trampes, eh? N'és conscient? I tant, però no ho puc demostrar. Senyoreta Coleman, em deixa emportar-me l'aranya a casa? Només fins demà. Crec que puc convèncer en Vernon perquè confessi.
ficar-se on no ens demanen és una gran virtut. Però no hi ha res com assaborir una bona venjança. Expedient ZAC 268, Carl Sagan. Com que en aquest cas el fenomen paranormal ha tingut lloc al cervell d'en Zack, no se'n poden aportar proves tangibles. Es podria deixar paitar el cap per un parell d'elèctrodes a l'hemisferi esquerre, ja m'explicaràs, però no! Ens conformarem amb les declaracions dels testimonis. Zachary Greenberg, 13 anys. Sí, és una mica jove per entrar als serveis secrets, però bé, deuen tenir algun programa de reclutament de... Li dic que el meu fill té un do molt especial. Spencer, apaga això. El show d'en Letterman? Els hi podria interessar? Jo no he comprat cap taràntula. Em va seguir... des del zoo. L'he alimentat durant una bona colla de dies. Em mereixo el primer premi. I no faig trampes. Suflé de xampinyons. Crema de xampinyons. Canapès amb xampinyons, paté de xampinyons. Xampinyons a l'amor. Tot va bé si acaba bé. Veieu la brusa? A l'amo de la tintoreria de poc que no li agafa un atac. No veus que no t'està bé la cara? Deia. Nena, te l'hauries d'haver comprat de color beix. Doncs mira, sí, té raó. Em queda de primera. D'això en dic llegir el pensament.